En commemoració del Dia Internacional del Llibre, a CEAL, amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura, Educació i Comerç, va encetar la 6a Fira del Llibre i la Cultura. Des de la Regidoria de Comerç donem tot el suport, tant econòmic com material, de tot allò que necessita el comerç local, per a poder dinamitzar-lo i fidelitzar també el client, que és molt important. Difundir la cultura és essencial, no? per a totes les persones. A banda dels stands de llibres i de pintures, tot això que n'hi ha per ací, tenim la ràdio al carrer, no? Que és molt important, perquè en directe, perquè la gent de casa ens escolta i puguen acudir a la fira per a, si n'hi ha algú que no s'ha enterat. Després tindrem la saga de Star Wars, per ací tots disfressats. Tindrem la muixeranga, que farà la cloenda de la fira, sobre l'una i mitja o un poquet dos menys quatre. I tenim una sorpresa de la banda, anem a fer un flash mob, que va ser una sorpresa i va estar molt bé. I bé, tot el que podem. La plaça està... Un esdeveniment on els visitants van poder gaudir d'exposicions de pintura, llibres, tallers infantils, signatura de llibres per part dels autors, exposició de música i de les millors ofertes i novetats en lectura. Pues esta fira, com tots els anys, pues afronta amb moltíssima il·lusió. És una fira ja molt consolidada, tenim sort de que les fires que organitzem en ACEAL, pues per ara la veritat és que estan agradant moltíssim. La gent ens crida per a poder vindre i poder participar, i la veritat és que a molts els hem de dir que no, perquè és veritat que és una fira local, les papereries que hiixen són locals, aunque quan parlem de cultura tenim editorials valencianes també representades. Enguany tenim una primícia dins d'esta fira, dins de la firma d'autors, que tenim 6 autors locals, amb Òscar Rueda, un escriptor valencià que està promocionant ara el seu últim llibre, que és La senyera valenciana. Aquest any l'animació ha estat a càrrec de la saga Skywalker i superherois que van amenitzar el matí. A les 12 del migdia es va fer l'entrega dels premis del primer concurs local d'històries de còmics. Els regidors i l'alcalde van ser els encarregats de fer l'entrega als guanyadors. Sí, jo com a regidor d'Educació, com a regidor d'Educació i com a persona, la fira del llibre sempre és important en el nostre poble, és la 6a, i en guany, igual que ja portem uns quants anys, els xiquets de les escoles participen fent còmics sobre el comerç. Acte seguit va ser el moment de la sorpresa preparada per la Societat Artística Musical amb la interpretació de Pepita Greus. Bueno, això és el que se diu flash mob, que és un encontre de músics. Se pretén que sigui una cosa eventual, però evidentment estava un poc treballada ja. És una cosa que no s'havia fet mai, i intentant, no sé, com has vist, fer una pinya a través de la música, un a un, i unir-nos tots. Crec que és el que més ens identifica, diguem que és l'himne del poble, és el que més ens identifica com a poble, i crec que és la peça idònia per haver fet tot això. El tema és una cosa que deixa clara, que si no n'hi ha potencialies d'uns i d'altres, seguim tots el mateix. De fet, la cultura és del meu partit, sin embargo, l'equip de govern compromís també té dos potencialies, dos regidories, i la presidenta del comerciant també és regidora. Per tant, jo crec que quan pleguin actes com este no n'hi ha color, n'hi ha que potenciar al màxim la cultura del poble. El matí va continuar amb les actuacions de la muixeranga del Xinet, que van enlairar figures complicades a la plaça. La muixeranga no deu de faltar mai en un acte cultural com aquest. Nosaltres reforcem la cultura i, com no, hem d'estar així en la Fira del Llibre, clar. Fira, en principi hem entrat a la plaça en formació, en pilares de dos, acompanyats del Tabal i de la Dolçaina. Hem arribat així a la plaça i hem fet la primera figura, que es diu la Senya. I avui és la primera vegada ha debutat una xiqueta de 9 anys com a alçadora, que això no sol passar, és molt xicoteta,
i ella sense neta, però avui ha actuat com a alçadora. La Sènia, superimportantíssim, és la primera vegada que fem el fadrí amb agulla, l'hem fet sense agulla, és a dir, hem fet la torre, però el pilar central del mig no. Aleshores, avui és la primera actuació que hem aconseguit aquesta figura, que és un poc complicada, portar-la així a la plaça i resoldre-la molt bé. Jo estic molt contenta. A la 1:30 de la vesprada es va fer el sorteig d'un sable del cavaller Jedi per la compra d'un llibre. La fira, celebrada el Dia del Treballador, va estar oberta fins a les 3 de la vesprada.